Dissabte, el 10 d'octubre que ve, al matí, el col·lectiu Perquè visca les nostres llengües crida a des manifestacions massives de pertot en Occitània i de faig de pertot dins l'estat francès, perquè és un col·lectiu per totes les llengües minoritàries de l'estat francès, davant els rectorats, davant les prefectures, les just prefectures, se ne viro, per defendre les nostres llengües i per nosaltres l'occità. Perquè aquestes manifestacions? Perquè veig amb les reformes de l'ensenyament hi ha de mai en mai de menaces sur l'ensenyament de les nostres llengües, mas també sur d'altres punts, la cultura dels nostres països, l'Occitània tot. La música, l'ensenyament universitari, mai que l'ensenyament hi ha també la cultura, i mai que l'ensenyament al liceu i l'ensenyament a tots els nivells, i donc és urgent de manifestar per demostrar que hi som i que volem guardar les llengües nostres. El recampament Perquè visca les nostres llengües és sostingut per un munt de grups, com les escoles calendretes, mas també el CREO, és a dir, les comunitats regionals d'ensenyament de l'occità, i el moviment Occitània País Nostre vol portar son sostre total en aquella manifestació i apel·lar tot el món a anar dissabte, el 10 d'octubre, davant els rectorats i les prefectures per s'ajunir en aquelles manifestacions i fa veure que volem continuar de parlar, d'ensenyar i de defendre l'occità, que és el nostre patrimoni material.